Doncs bueno, aquí tenim el Manel Sarrià, que serà la segona edició que la corre. Després tenim en Quim, que és la primera edició que la corre també. I després tenim el Gerard Suárez, que també serà la primera edició. I després el Fran Sánchez, que també és un pilot en experiència en les 24 de resistència. I bueno, Una mica la motivació, no?, de fer les 24 hores, explica. no, hi ha molta motivació des de sempre. Som del poble de tota la vida, les hem viscut des de petits i és la festa que tenim nosaltres aquí, és la nostra tradició abans de començar l'institut. Ara ja sempre s'ha quedat això, sempre. Què aspireu aquest any? Una mica les aspiracions de l'equip. Passeu d'una categoria a una altra. És un canvi molt gran per vosaltres, és una que, bueno, que al final tampoc us afectarà molt, explica'ns una mica. Bueno, a veure, jo crec que l'objectiu d'arribar aquí és acabar-les, arribar el diumenge a 7 de la tarda i que tots els pilots estiguin bé, sobretot, i que la moto arribi, que és del que la cursa es tracta, de posar-la a prova i que aguanti les 24 hores sense parar. I bueno, la motivació i l'objectiu que tenim prioritàriament és acabar-les. I alguna dificultat us heu trobat aquest any amb la moto? Com l'heu anat armant, no? Com l'heu anat fent durant aquest últim any? Expliqueu anècdota, ja. Bueno, la moto, l'únic problema, bueno, no és un problema, vam fer un canvi, portàvem un mes preparant, portàvem en principi Suzuki i doncs aquest any, bueno, a falta d'un mes vam fer un canvi, portem Yamaha i doncs, bueno, hem arribat a temps, que és l'important, estem contents i sobretot preparats per afrontar-la de la millor manera. Pues ja està.